L'alcalde de Figueres, Jordi Masquef, s'ha reunit amb la directora general d'Endesa i amb el conseller d'Interior per tractar la problemàtica dels talls de llum al barri del Colobret. Només aquest 2018 ja es comptabilitzen unes 140 avaries. Endesa ha rebutjat la instal·lació de grups electrògens com a una primera solució. Els resultats de les trobades d'ahir són agredolços, especialment agra en el cas d'Endesa. Em vaig sortir profundament decebut. La companyia no només va rebutjar solucions tècniques que els hi vaig plantejar, que entre d'altres mesures passava per la instal·lació de generadors elèctrics al barri per garantir un immediat restabliment del servei quan es produeix un tall, sinó que ni tan sols van plantejar cap solució alternativa ni la més mínima sensibilitat envers els veïns afectats, més enllà de tornar a revisar les línies avui existents que, segons el seu criteri, estan suficientment dotades. Interior ha explicat a l'alcalde l'esforç que s'està fent en les investigacions policials per desmantellar els cultius de marihuana causants d'aquests talls de llum. I malgrat la complexitat del problema, ens consta, i així ens ho va traslladar el conseller Buch, que s'està fent un esforç en les investigacions policials per desmantellar els cultius de marihuana que hi ha al barri i les organitzacions que els sustenten, i que la prioritat ara és culminar aquestes investigacions i poder actuar de forma efectiva. Masquef també ha avançat que s'adreçarà al síndic de Greuges. Aquest dijous hi ha hagut reunió de tots els grups municipals i s'ha acordat convocar una junta de seguretat per fer pressió a tots els cossos policials i Endesa per solucionar un problema que també afecta altres municipis de la comarca. Per això Masquef proposarà una reunió amb alcaldes i alcaldesses de poblacions a l'empordaneses que pateixen problemes similars.